Malalts de cinema. Plaers que ens agrada confessar buscant la complicitat dels altres quan es tanquen els llums de la sala, lluny de l'aparença i la impostura. Com aquest cinema, intens, inesperat, insòlid, independent, rabiosament autoral i nou, que compartirem durant els 10 dies del DA Film Festival Barcelona. Plaers culpables, o no tant, o en tot cas els nostres plaers culpables que volem compartir amb tots vosaltres i en els quals ens reconeixem com a amics i còmplices. Benvinguts al DA 2019.